Hola, avui et vinc a parlar de la mediació interracial. La mediació interracial es fonamenta en el principi bàsic de la mediació, és a dir, la resolució de conflicte. Però a diferència de la mediació que tots i totes entenem, aquesta està molt centrada en treballar conflictes que s'esdevenen de la diferència racial o ètnica. Bé pot ser dels nostres fills, de la nostra parella. Bàsicament es treballa molt en el context de l'adopció internacional. Per què? Perquè sovint pares i mares no entenen què els hi passa als fills, per què no volen parlar amb nosaltres, perquè sempre és un problema parlar de les nostres diferències. En aquesta mediació no cal que vinguis amb el teu fill o filla, però si vols pots fer la mediació amb ell o amb ella. Però de vegades els conflictes estan entre la parella, el que pensa un i pensa l'altre, i no estem d'acord. Aquest és un espai per poder posar en comú com podem i volem treballar amb els nostres fills i filles. I des d'aquí, la mediació interracial et pot ajudar.